Bones, som el So Fem Fetal i aquest és el segon vídeo que gravem i pugem a YouTube. En el primer, com veu veure, doncs vam fer la presentació de qui som i què és el que volem fer i ho farem, que és gravar un disc. I en aquest us parlarem de dues coses també molt simples. Una és el compromís i dos, els mitjans tècnics. El compromís, què és això? És molt simple. Ens hem compromès a quedar aquí un cop a la setmana, a assajar i ho gravem. I després tot, quedi com quedi, ho pugem a YouTube. Així de clar. És una idea molt bona, penso, perquè així aprenem dels nostres errors i de cara a futurs bolos o quan sortim de gira mundial a tocar, doncs ja no ens equivocarem tant. Que per cert, Àlex, jo penso que és un bon moment per trobar-te el gorro que portes. Sí, no és veritat, és que em veu agafar el primer vídeo que tenia el cabell molt greixós i bueno, avui també una miqueta i era pel rotllo de... donar una imatge més sèria, no? A veure, aprofito jo per dir-te que penso que sortirà bé la cosa, estem treballant molt, però també ja, vull dir, de cara a correccions i coses, potser això, Àlex, sigues tu mateix, tio, no siguem tan formals d'entrada, tio, i desinhibint-nos, endavant, no? No sé. Val. El compromís ja queda clar, sí. Com ho farem, més o menys, sí. Però, bueno, doncs el tema que he dit abans de que quedi com quedi, doncs no, o sigui, ho farà una tercera persona, s'encarregarà de fer el muntatge, l'edició, i hem dit que ho faci el teu germà, el Fu. Pues sí. El Fu, que és el meu germà, els tres hem decidit una miqueta que era potser el millor, perquè és el més proper, ho sap fer i altres coses ho ha fet bé, per tant, confiem en ell. Doncs i ara ja, si querem, per acabar l'explicació, com ho farem? Doncs ho farem amb 3 càmeres. La primera de totes, doncs, com és lògic i és obvi, és aquesta. Aquest Bobby, me'l van regalar, que és molt bo. La següent és la compacta aquella que li van regalar per... I bueno, l'altra és la meva Reflex, que és gravar novament el Joan. Un privilegiat. Bueno, xivarri, no? Fem xivarri, va. Fem xivarri, ostres. Fota-li canya. Xivarri del barri. Xivarri del barri! No quedes malament, no? Per començar? Doncs vinga. 5 minuts? No,